Hola, benvinguts a l'Hort Comunitari de Prats de Lluçanès. Soc en Toni Juclà, de l'empresa Sambucus. Sambucus és una cooperativa de treball i a sobre som una empresa d'inserció laboral, que intentem fer coses perquè la gent tingui feina. I una de les coses que fem és intentar connectar les mans a la terra. Què vol dir això tan bonic? Doncs fent horts, ajudant que la gent, com els que tenim aquí, els pradencs, perdoneu, sí? Doncs com tenim aquí els pradencs, puguin tenir un espai vegetal on cultivar les seves pròpies verdures. Per què? Primera, per alimentar-se. Segona, per desconnectar d'aquest món gasós on estem tots ben involucrats. Món gasós ens ho podem agafar entre cometes, però és aquest món virtual. M'estan gravant amb un iPhone, per tant, això és la vida i està molt bé, però també està bé que veiem la Liana, una companya, preparant les cebes, o el Víctor, el seu home, que està preparant perquè hi plantarem, que d'aquí un rato us explicaré, carxofes. O la Merche, que va amb cadira de les rodes però també ve a l'hort, perquè hi fa sobretot la taula de cultiu que té a darrere. O en José, que ens pelarà i prepararem per pelar patates. Això és el que fa Sambucus, intentar fer de nexe d'unió d'un espai en desús de Prats de Lluçanès amb uns usuaris o unes persones que necessitaven un lloc però no tenien coneixement per treballar al camp. Què és un hort comunitari? Un hort comunitari és un espai comunitari. Molt bé, podríem dir des de casa, però no, anem més a fons. És un lloc on compartim feines, compartim verdures o només compartim vivència. En aquest cas, aquí, l'hort que ens ha cedit la residència Nostra Senyora de Lourdes, que té uns 200 metres quadrats, i compartim producció i compartim feina. És a dir, cada dilluns a les 4 de la tarda ens trobem tots junts, les 6 persones que porten aquest hort, i jo que els faig de mestre, entre cometes, perquè a vegades en saben més ells que un servidor, i planifiquem les feines de durant la setmana. Com per exemple, qui vindrà a regar, quan vindrà a regar, quant temps regarem, perquè és diferent regar ara, com ja sabeu, al març, que plou molt sovint, o a l'agost, que no plou mai. O és diferent quan hi tenim tomàquets que quan hi tenim cebes, que no necessiten aigua. Doncs això és el que fem el dilluns, planificar aquestes feines i després, com podeu veure ara, començar a treballar. Aquesta setmana, que som 15 de març, estem preparant la zona on aniran les patates, que es diu que es planten per Sant Josep. Jo diria que aquesta setmana no, haurem d'esperar uns dies, perquè pot ser que nevi, però aquí queda dit, després com veiem el vídeo, més tard ja veurem si l'hem encertat. En José està preparant la zona perquè aquí aniran tot això de patates, hem calculat. Primer, hem fet la pregunta si els agrada, òbviament sí, en aquest cas, i quants quilos més o menys necessitem per sobreviure uns dies. Que aquí això queda clar, quedi molt clar. Un hort comunitari no és un hort productiu, sinó és un hort d'aprenentatge, és un hort potser tot terapèutic, és un hort de relacions, però mai productiu perquè ens obliguem aquí a estar-hi hores i hores i hores per treure molts i molts quilos, perquè no podria ser, perquè només tenim 200 metres quadrats. Tenim clar que és un hort comunitari, tenim clar que hi plantarem sobretot verdures o hortalisses que les persones que el porten els hi agradin, que això és una clau. No podem plantar pebrots picants i després resulta que no se'ls mengi ningú, i d'això, quan tenim clar totes aquestes coses, intentem agafar un calendari de sempre, com podem tenir aquest, que el tenim penjat aquí perquè tothom tingui clar què és cada cosa i quan la plantarem. En aquesta llista tan llarga marquem i prioritzem què és el que ens agrada més i què és el que volem en quantitats.
Per exemple, aquest any amb 4 productes. Patates, enciams, cebes i tomàquets. Això tan bàsic, després hi anirem afegint altres, com les mongetes, les faves que les tenim allà, els alls tendres, els pebrots, les albergínies, les carxofes, una planta que durarà uns quants anys aquí, i ara veurem com es planta, però sobretot ens hem de basar sempre en un calendari que marca per mesos quan és recomanable sembrar i quan és recomanable plantar. Sabeu la diferència entre sembrar i plantar? Sembrar, agafar una llavor i tirar-la, o introduir-la dintre de la terra. Plantar, agafar una planta amb les seves arrels, la tija i les fulles i, com diu la paraula, plantar-la dintre de la terra. Important, perquè a vegades parlarem, si anem seguint en diferents, si anem fent cada planta, parlarem de sembrar o de plantar. Per exemple, les patates se sembren, les escarxofes es planten. Anem a veure? Doncs som-hi. Podríem dir que aquesta és la reina de l'hort, la patata. Una de les hortalisses que tots, quan comencem a fer un hort, volem plantar. Com es planta? Dues opcions. La fàcil, tirar-la i a veure què passa. Ens ho creiem? Bueno, No, bueno, pues yo sí, sí me lo sí creo. que m'ho crec. L'altra manera, primer treballar la terra, remoure, sobretot, la terra ha de ser flonja, esponjosa, ben alimentada, ja sigui amb compost o amb fems que haurem tirat al mes d'octubre. I després saber si la patata és de llavor, vull dir de llavor, és preparada per plantar o no, perquè no totes les patates serveixen. Nosaltres, que això, per això ens dediquem a fer aquesta feina de connexió, l'anem a buscar al Pirineu, concretament a Llívia, en un productor que fa patata ecològica, perquè, ja que fem una petita producció, sigui bona, saludable i que tingui una bona quantitat de producció. Més o menys, d'una patata d'aquestes ens n'han de sortir, si ho fem molt malament, 1 quilo. Si ho fem bé, fins i tot 5 quilos. Imagineu. Com la tallarem? La Núria ens ho explicarà. Ostres. S'ha de tallar entremig de cada grill, aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre i aquí en teníem un altre, o sigui, aquests dos els farem anar per una banda i aquell el farem anar per una altra. Per què? Perquè així ens tindrem dues patateres. Exacte. No Vale. sé si té cap Estem més aprofitant, grill. ho dic, ho podríem sembrar-la directament, perquè aquí ja tenim un grill molt petit, però l'hem tallada i Exacte. sabem que d'aquí ens sortiran dues patateres, perquè això ja és la nova planta que ens sortirà. I a més aquí ja despunta que n'hi ha altres, exacte. hi ha altres grills. I així ens assegurem que segur que si aquest ens cau perquè ja és molt gros, en tinguem un altre que ens tiri. Exacte. A quina distància la plantarem? Doncs mireu, si ho féssim aquí sobre, que en aquesta taula de cultiu, per cert, que les fan aquí a Osona, a la Fundació ART, una gent que fan una molt bona feina, les podríem plantar aquí. Agafaríem una, l'enterraríem sempre al doble de la patata. Si això fa 2 centímetres, hauríem de fer un forat d'uns 4 centímetres. Vale? I l'altra, on la plantaríeu? Aquí un pam, a 2, a 3, a 4, a 5. Sí. Home, hem d'apuntar que si després hi ha d'haver les fulles... Si el féssim aquí dintre, en aquesta taula de cultiu, jo la plantaria ben a prop. Ah, sí? Per què tan a prop? Per què? Perquè aquí la regarem molt bé. I això, fixeu-vos quina terra més bona que tenim. Pero la patata no quiere mucha agua. No sé si ens han escoltat els nostres seguidors. La Mercè ens demana, la patata no vol molta aigua. És veritat o mentida? Qui diu que és veritat? Poca agua. Poca aigua. Doncs sí, és veritat, però hi ha un moment puntual que en necessita molta, que és el moment de la florida. Quan la patatera està ben florida, amb flors blanques, en aquell moment cada dia s'ha de regar.
que és quan produirà una gran quantitat. Després, quan hagi perdut la flor, s'ha de parar de regar. Una pregunta. Pots fer-la? Sí que sé también que hay patata de secano y patata de regadío. La diferencia entre una y otra está. Yo he oído, no sé. Podria ser, i això seria el rec que hi posem. Com més rec, més... Home, per fer quilos l'hem de regar, això està clar. Penseu que l'aigua es transforma gràcies a la planta en matèria. Ya. Vale? Si no, perdoneu, si l'haguéssim de plantar a terra i és un lloc que no sabem si regarem molt, la plantarem a 2 pams. Sempre parlem de pams, us en recordeu perquè és més fàcil, perquè no tenim metros, que són uns 50 centímetres. I la plantaríem una aquí, que es vegi, i l'altra aquí. I el grill cap a quina banda? I el grill tant és, ja sortirà. Ah, tant és que sigui... Tot i que si ho fem a mà, millor que sigui a dalt. Vale. Per què? Perquè si el deixem a sota, potser després ha de fer moltes voltes. Claro. A sortir. Sí. Les tapades o sense tapar? Tapades. Per què? Tapades. Perquè si fa una miqueta de fred que no es glossi... Ah, una per això, i l'altra perquè no li agrada el sol, la patata, tot i que és de la família de les solanàcies. Necessita sol per créixer, però el fruit que traurem no li pot tocar el sol, perquè si no es tornen verdes. I quan són verdes són tòxiques. Ens podrien arribar a fer mal de panxa. Per tant, per això després les calçarem. Quan tenim la patata aquí, i anirem posant terra durant 2 o 3 vegades i ens quedarà una muntanya. Sí? Som-hi? Doncs va, ja la tenim feta. No me la dejes. Què diu la tradició? Que es planten per Sant Josep. Sabeu per què? Perquè més o menys, a partir d'aquella època, ja no glaça. Sí? Ja tenim les patates. Venim de veure la reina de l'hort, que són les patates, i ara anem a veure la princesa. Em dic princesa perquè a vegades pica. Què hem fet aquí? Aquí les hem sembrades. El mes d'octubre, disculpeu, com que ja havíem deixat espigar una ceba amb les seves llavors, les vam sembrar, les vam sembrar aquí, perquè ara, que estan molt tupides, en fem un altre pas, que la Liana ens l'explicarà. Pues aquí, como pueden observar, tenemos las cebollas que están demasiado tupidas, entonces necesitamos tenerlas un poco más libres. Entonces tenemos aquí este plantel donde es el lugar que corresponden y aquí las trasplantaremos de esta manera. Perfecte, és a dir, això, per exemple, que aquí ara en tenim unes quantes guardades, això és el que he anat traient, i ara, això, per exemple, en José les anirà plantant, o la Liana, una per una, en el seu lloc que toqui. Això és fer el planter. Per què ho separem? ¿Lo sabes? ¿Por qué los separamos? Para que ellas se puedan crecer, para que ellas puedan tener su desarrollo como corresponde. Exacto, para hacerse grandes. Sí? Si les deixéssim juntes, que també ens les mengem a vegades quan són així, ja no ens creixerien molt més. I després en diem nosaltres aquí que queden com calçotets, calçots en petit. A quina mesura les plantarem? A 4 dits. Fixeu-s'hi que treballo amb les mans, perquè és molt més agradable, tot i que és més brut, connectar-nos els dits a la terra és meravellós. Per tant, 4 dits i anirem fent. Què hi farem després? Regarlas, ¿no? Importantísimo, ¿eh? Siempre se tiene que regar. ¿Por qué? Para que ellas puedan pegarse, porque como se está trasplantando de un lugar a otro, entonces hay que regarlas para que ellas puedan ambientarse con el terreno y bueno, pues así puedan pegarse y puedan crecer, desarrollarse a su manera. La mejor alumna. Quants anys fa que hi ets, aquí a l'hort? Aquí a l'hort, 2, suposo. Yo diría que 3. 3. Bueno. ¿Puede ser? ¿Sí o no? Bueno, ahora me sale a uno allí.
3 años, ¿no? Sí, Bueno, pues 3 años. Desde Vale. que empezamos. Desde que empezamos. Claro. I així. I bien? Bien. Quantes tomates vas collir l'any passat? No los he contado, pero he cogido un montón. He cogido muchos, muchísimos. És aquesta la virtut de l'hort comunitari. Perquè quantes hores vens a la setmana? Una, dos, como mucho? Porque tienes trabajo. Claro, como trabajamos, entonces nos vamos turnando, venimos 1 hora, a veces venimos 2, los fines de semana que estamos en familia, pues venimos con los niños y bueno, vamos haciendo alguna cosita y bueno, vamos haciendo un poco de todo. Per tant, hort comunitari, com a molt de dedicació 2 hores, el dilluns, més 1 hora de regar, va treure, ja li dic jo, uns 50 quilos de tomàquets se'n van portar. Sí. 50 ella, 50... Bueno, ell no, perquè és el seu company, però 50 en José i 50 a la Merche, perquè l'any passat només eren 3. Poca broma, eh? A veure, feu números, quan costen 50 quilos de tomàquets? Venim de la reina a la patata, de la princesa a la ceba, i ara us presento la marquesa, la carxofera. Oh, tal vegada la carxofa. Aquesta planta, que és espectacular, i per això li dic marquesa, mireu ara, ni s'aguanta, però d'aquí 3 mesos farà 1 metre de diàmetre i quasi bé 1 metre d'alt. I si la deixem florir, allò que ens mengem, que és la carxofa, farà una de les flors més espectaculars que tenim a les nostres terres. Espero passar-vos una foto. D'on venen aquestes carxofes? D'un altre hort comunitari, de Torelló, que portem. Per tant, són molt naturals, molt coherents i ecològiques. Venen d'esqueix, que semblarien ben bé com les patates, i que és una part de la planta que l'hem treta del tronc i ara la tornem a plantar, que és diferent de les cebes que venien de la llavor. I el nostre company, en Víctor, ens explicarà com ho fa. Bueno, ya tenemos hecho un agujero donde trasplantaremos lo que es la cachofa. Le pondremos un poco de compost para que tenga sus nutrientes y se pueda hacer raíces en este sitio. Fixeu-s'hi, no sé si us en recordeu, fa una estona al vídeo teníem la taula de cultiu, que la terra era ben negra. Això és compost. El compost és de les millors coses que té l'hort, o que li hem de portar a l'hort. Per què? Perquè el 50% és fems d'animal i l'altre 50% són restes vegetals, com per exemple, mira, un tronc. Un tronc, en aquest cas, d'una de les plantes que hem tret aquí en el seu moment. Això ha passat quasi bé un any, anant-li donant voltes i voltes, fins que s'ha transformat tot allò que hi era en una terra negra, que no fa olor, sobretot, el compost no pot fer mai pudor, i després és quan li tirem. Ahora hacemos un agujero donde pondremos las raíces de la alcachofa y la cubriremos hasta el tallo. Exacto. Dejamos un agujero por si llueve, quede un poco húmedo y así ella tenga más humedad y se pueda pegar mejor. Y ya está. Aquesta planta, que ara en Víctor ens ha plantat, s'estarà aquí, si tot va bé, uns 5 anys. És una planta vivaç que va fent i va fent, i al contrari, n'hi ha traient brots i brots i brots, i haurem d'anar-la aclarant, perquè si no tindríem carxoferes a tot el nostre hort. Quantes carxofes farà aquesta planta en plena producció? Aquest any no serà l'any de plena producció, sinó serà a partir de l'any que ve. Doncs unes 20, més o menys 20 carxofes. Tornem a fer números, si són 6 persones, a 20 carxofes per planta, i tindrem
1, 2, 3, 4, 5, 6 plantes, ens surten 120 carxofes. Més barat que al mercat. Bueno, arribem al final del nostre petit tour per l'hort comunitari de Prats i dir dues coses voldria afegir. La primera, que està obert perquè pugueu participar-hi. Com més serem, més feina farem i segurament més coses traurem de l'hort. I la segona és un agraïment a la residència Nostra Senyora de Lourdes per cedir-nos aquest espai i un altre a l'Ajuntament per facilitar tots els materials, des de la taula de cultiu i sobretot el punt d'aigua. Molt important, perquè estem en una zona on no ens hi circula aigua natural o un rec que puguem extreure l'aigua i per tant ens havíem de connectar a la xarxa i això és costós i gràcies a l'Ajuntament ho tenim i per tant tots aquests quilos que hem anat dient que podem treure els podem regar i d'una manera coherent i econòmica, que és molt interessant, perquè participar aquí no costa ni €1. Això també és molt interessant. Fins a la pròxima. Moltes gràcies.